UCI hepàtica. Nova unitat de cures intensives especialitzada en patologies hepàtiques que compta amb diverses innovacions punteres desenvolupades pensant en el benestar del pacient. Totes les instal·lacions estan realitzades per tenir un grau màxim de seguretat. Cada box és individual i compta amb dispositius tipus tablet. També té un sistema d'entreteniment i de videoconferència permetent la comunicació amb familiars. L'ambientació de la unitat incorpora elements distintius com parets amb imitació de fusta, així com claraboies i altres superfícies que recorden boscos autòctons. Cada box compta amb grues per mobilització de pacient, climatització amb regulació individual i filtratge HEPA. Columnes de doble braç on queden les instal·lacions ordenades, llits d'última generació en confortabilitat i seguretat i d'un sistema d'altaveus per escoltar música a gust de l'usuari. Els box disposen d'un moble fet a mida on s'integra un sistema de control d'accessos i higiene de mans mitjançant tecnologia d'identificació per radiofreqüència, així com la disposició optimitzada de tots aquells elements necessaris per garantir la seguretat tant del professional com del pacient. Bates, guants, mascaretes... Cada box disposa també d'un sistema domòtic per control de llums, clima i regulació de la il·luminació natural amb cortines elèctriques. S'ha creat també una àrea d'infermeria destinada a preparació de medicació i control del pacient amb disseny d'espai obert i multifuncional.